La 29a cursa popular d'Age s'ha celebrat el dissabte 6 d'agost. S'han organitzat, com de costum, 3 curses: la categoria mini de 600 metres pels més petits, la categoria mitjana i la categoria gran. Hi han participat vora els 200 corredors que han gaudit d'un traçat discorrent entre Age i Vilallobent. Han entregat els premis al regidor d'Esports Albert Casas, al regidor de Nuclis Agregats Pere Tor, al regidor d'Urbanisme Pere Valiente, juntament amb Joan Bartòlega del Club Poliesportiu i Albert Piñeira, alcalde de Puigcerdà.